Benvinguts i benvingudes una setmana més a l'Epitafi, segueixo sense canviar-me el jersei. Avui a l'Epitafi tenim en Berto. En Berto és... Què és en Berto, no? En Berto per mi és un dels meus millors amics. Ens vam conèixer a la uni, hem viscut junts. M'atreviria a dir que és el meu bro. Són coses que mai ens diem entre nosaltres, però crec que aquí, a través d'una càmera, a través d'una pantalla, quan ell vegi això, crec que li puc dir, Berto, ets el meu bro, sense por a sentir-me jutjat per ningú, no? Dos homes que s'estimen i es diuen bro. No? Una nova forma d'amor. Probablement no, és broma. Mai ens diríem bro. No som la classe de persona que li hagués agradat ser Peter Parker, no Hulk. Llavors aquí estem. Us deixo amb la conversa amb en Berto. Espero que us agradi. Aquestes entradetes són el pitjor que m'ha passat a la meva vida i és igual, me les podria haver preparat però suda, tio. Que igual em fa mal rotllo, saps? Tampoc vull pensar en la mort. Clar. No és mi tema... No, vull dir, tampoc és el meu tema preferit, però sí que moltes vegades allò que estàs a 38 de febre i dius bueno, si ara em morís, demà aquí vindria el meu funeral. Clar, exacte, sí, o sigui, això, quan estic en situacions on estic a prop de la mort, que no hi ha hagut masses, per no dir pràcticament cap, pues sí que ho penses. Està a 38 de febre, en el meu cas tampoc és una situació pròxima. No, però però què polles faré ara amb el pis, tio? Sí, clar, i qui... Jo més que què faré o què passarà amb les meves coses, penso en com s'ho agafarà la gent, saps? Sí, exacte. Pensava l'altre dia, per exemple, això que et deia de l'avió. Em vaig ratllar, vaig pensar, tio, no em vull morir havent agafat un avió perquè he hagut d'anar a currar a un lloc que a més no volia anar-hi. Saps? Què quedarà de mi? Quin amor més trista. Com, joder, no li agradava gens això que feia, però... Sí, trobes millor morir-te en un moment que siguis feliç. En plan, estic a PortAventura, es va morir fent el que més li agradava, baixar el Tramontana. Increïble, no? I bons records, però ara em moro... Acosta't més al micro. Em moro anant a treballar i, joder, la gent pensarà... Pobre, tio. Però majoritàriament la gent, si es mor en un avió o un accident de cotxe, és anant a treballar. Sí, no fas tantes coses especials al teu dia. Per mi em sembla molt més putada morir-te el dia que fas alguna especial. En plan, no, és que s'anava per primera vegada de viatge a les Filipines i no hi va arribar. Ja, bueno, clar, això és una putada. Ara, si et mors a les Filipines, està guai. Clar, bueno, depèn, no? Lo impossible, no? No, sí, exacte. Clar, depèn la mort, la mort. Bueno, en fi. Quin t'agradaria que fos el teu epitafi? Puta penya, tio. Per què? Com creus que et representa aquest epitafi? Tampoc crec que la gent pensi en mi, pensi puta penya, o és algo que tinc molt associat amb mi mateix, però és un pensament que tinc bastant recurrent. És algo que em va dir un dia un xaval super random a l'institut, xaval que era una mica cabron, i un dia li van demanar com paper d'aliar i el tio va dir com, joder, puta penya, saps? Com super... Tampoc li van demanar, o sigui, li van demanar... No, per això em va fer molta gràcia, i llavors jo des de llavors... Sempre que hi ha alguna situació que em cago en la puta, doncs penso, que puta penya. Saps? És un avís a les següents generacions. És un avís a la... Sí. O a qui ho vegi, en plan, a qui estigui passejant. El senyor que vagi a veure la seva dona al cementiri, puta penya, tio, i el tio com, puta penya. Puta penya. Sí, és una mica un avís, no crec que em representi tant o que em defineixi, però m'agrada deixar... Clar, defineix bastant a la humanitat en el seu sí, no? O sigui, el que és la humanitat en si, en plan, sí. Puta penya, tio, en plan, tot el que passa, polítics, multimilionaris, és com puta penya. Sí. Clar, jo crec que si veus el que és la làpida, no? I l'any que vaig néixer i quan vaig morir i tal, i a sota puta penya, no? Igual en altres èpoques... En altres èpoques, a l'edat medieval també deien puta penya, tio. He anat a portar patates al senyor feudal. Bueno, igual, inclús pitjor, no? Igualment em talla el cap, puta penya, igual... tio. Però no t'atreviries a dir-ho, tampoc. A més, crec que és un missatge que és molt interpretable a la persona que ho vegi. En plan, jo potser ho veig i penso en el món, com està, i penso, és que sí, puta penya, tio. O una altra persona això, en plan, una altra persona que ho veu i pensa... és que sí, perquè tothom em puteja... O sigui, no és necessàriament com tothom em puteja, és com... tio, les coses estan molt malament, la humanitat està bastant malament, no?
Tal qual. No? És, No sé, és, a la mínima que em demanen és alguna la cosa... definició d'una generació, no? Clar, o sigui, sí, a la mínima que em demanen paper per liar, que et costa, tio. És com, tio, puta penya. Puta penya. També diu molt de tu. En plan, no estic disposat a res, a la mínima puta penya. Per això està bastant obert a interpretació. O sigui, quin és l'últim moment en el que has dit puta penya, tio? Recentment, per feina. Sobretot és en àmbit laboral. Sempre és en el àmbit puta laboral. penya, tio. Bueno, jo què sé, igual també veus un reel que penses que puta Per què? penya, saps? Però normalment és en àmbit laboral, sí, amb gent que, jo què sé, que et Sí, demana... coses que t'afecten de veritat. Clar. Sí, no, en reel sí, tio. Avui he vist un reel que és Chiquito de la Calzada fent escenes de pel·lis en plan El Padrino 2 a Via, és el Chiquito, substitueixen el Corleone per en Chiquito. Increïble. I és com, puta penya, tio, hem arribat a aquesta... Bueno, és que el puta penya... Aquí també és bastant positiu, en plan, és puta el que penya, t'anava a dir, tio. puta penya pot ser negatiu o pot ser positiu, per això també, jo què sé, interpretació d'aquí... Equidistant, ni machismo ni feminisme. Exacte. El teu, fins i tot a l'epitafi ets una persona equidistant. Sí. Interpreta'm tu, sóc un llibre obert, no? Puta penya, tio. Poeta. Com t'agradaria que et recordessin? Pues jo crec que m'agradaria que ningú pensés puta penya pensant en mi, no? Puto Berto, no? Sí. No crec que... En el sentit negatiu. En el sentit negatiu. En el sentit positiu, guai. Claro, exacte. De manera positiva jo crec que estupendo. Jo crec que sí, sóc una persona prou tranquil·la i simpàtica, no? Perquè la gent pensi, puto Berto. Perquè la gent pensi, que tio, saps? Que bé s'ho munta. Creus que hi haurà algú que pensarà, veurà la teva làpida i llegirà puta penya, tio, i dirà, ja ves, tio, eres un fill de puta. Espero que no, però és probable. No es pot controlar. Perquè no es pot controlar, exacte. Algú que ha currat amb tu. Algú que ha currat amb mi. Jo intento ser prou simpàtic i jo que sé, empàtic amb la gent, no? Qui no? No? Algú que vingués aquí i digués no, jo he sigut un fill de puta i me la pela. Tampoc diré jo ara sí, però... Clar, ets el primer que està dient puta penya, tio. Llavors és com... en plan, si tu ja vas cagant en tothom... Bueno, també és molt víctima, no? En plan... Bueno, però és algú que també em defineix bastant, eh? Jo sóc una mica passiu-agressiu, vale. En el sentit de mai et diré res bastant lleig a la cara, perquè fujo de la confrontació, però... Però la meva làpida, que ja ningú m'ho podrà retreure... Clar, puta penya, saps? Igual la gent et recorda com una persona passiva-agressiva, en realitat. Plan, sí. Puta penya, en plan, en Berto era molt bon tio i tal, però això... Puto Berto, tio. Puto Berto, ja. És que és inevitable. És Tothom inevitable. es caga una mica en la puta en tu en algun moment, no? Sí, clar, i aquí ve una mica la meva següent pregunta. Com creus que realment... O sigui, ara fins ara com t'agradaria que et recordessin? Com creus que et recordaran? Jo crec que això, una persona que no es mulla... Irònicament avui està plovent sí, i ens però, estem mullant. Sí, evita la confrontació... Sí, però tu creus que és una cosa que la gent recorda? Jo crec que a la gent que tendeix a evitar el conflicte, gent no el recorda per evitar el conflicte. No, però, clar, evidentment, jo crec que la gent que em recordarà recordarà els moments divertits, vull pensar, no? Sí. En plan, les risses. Clar, jo també penso... Bueno, sí, clar, no ho sé, hi ha gent que recordes el que és d'una persona, però recordes com els moments més extrems d'aquesta persona. O sigui, no és com, mira, és que mai parlava ni mai deia res, és com, aquell moment on es va baixar els pantalons i va fer l'helicòpter amb la polla, saps? No clar, tu. Ja. Una persona ahí. Però això depèn a qui li preguntis. Si li preguntes a la meva mare com em recordarà, pues serà diferent de com em recordaràs tu o com em recordarà el del súper, no? Com creus? Que no t'he preguntat com et recordaran. Com creus? Com creus que et recordaran a tu? Puto Berto, estic segur. Estic segur que puto Berto. Sí, s'havia de morir ara. Havia de morir ara, en un avió. Sí. No ho sé, tio. Sí, com recuperant com això, en plan, o sigui, mai ningú recorda l'extra de la sèrie o aquell capítol on en Chandler mai hi va ser, saps? Llavors, com no hi ha aquí distància possible a la vida, crec. O sigui, ningú recordarà mai a ningú. O sigui, el meu avi mai deia res, per exemple. El iaio Antonio era una persona molt callada i tal, però no recorden quan el meu avi estava callat i no deia res. És un tret molt distintiu seu, però sempre com es cabrejava amb el Barça. O com, saps? Com en el moment d'acció. Sempre recordarà la gent en el moment d'acció.
Clar. Saps? No ho sé, llavors... Sí, per això deia. O sigui, jo crec que un tret característic és que d'entrada, persona tranquil·la, relativament tímida, tret característics, això, espero que la gent em recordi com una persona simpàtica i que no que es cagava en la puta... Clar, és que tampoc miro el Barça, tio, llavors no sé. No perdo els nervis per pràcticament res. Vida d'NPC, ja. No, Sí. no, si a mi em passa una mica el mateix i a vegades penso això en plan, joder, tio, o sigui, si demà et morissis, la gent no recordaria, en plan, no em recordarien com una persona divertida o com una persona tal, no em recordarien com... O sigui, no sé si em fa por, però com aquest pensament de, uah, tio, i si em recordessin com aquella persona que no va fer res o que no tal, saps? Tampoc mola que et recordin com això, tu vols ser recordat... Si vols ser recordat, o sigui, tothom el recorden, partint de la base que tothom et recordaran, vols que et recordin d'una manera i després la gent et recorda d'una altra manera, o bueno, no ho sé. Però jo és que aquí tinc un argument que és que, vull dir, qui te recorda? Perquè a no ser que sigui super transcendental... Tio, la teva mare et recorda. Bueno, tio, jo vull pensar que quan em mori jo la meva mare no estarà. Clar, o sigui, òbviament hi haurà un moment que seràs oblidat, però en el teu entorn sempre et moriràs abans que algú. Uah, superfeliç tot el pensar. Sí, sempre et moriràs abans que algú, precediràs a una persona a morir i aquella persona et recordarà durant un temps. Després t'oblidarà i moriràs en l'oblit i seràs... Per això ens hem de fer retrats, en plan... I no fotos, en plan no fotos digitals, retrats en pintura i tal, que quedin per els anys dels anys, perquè algú et recorda... O sigui, al meu besavi hi havia... Sí, un busto. Un busto. En plan, deixar algú físic perquè la gent et recordi, si no, òbviament, ets memòria digital, que no és res. Estaria guapo, un busto i a fota puta penya, tio. El menjador de casa dels teus nets. No, és que el iaio Albert era així. Era, sí. Fumant. Puta penya. Sí, tio, no ho sé, és en aquest sentit, no ho sé, sí, que et recordin amb un busto la frase, l'epitafi, de fet l'epitafi és una mica això, que una manera que vols que et recordin, saps? I amb un busto i els teus nets dient com, va, eres super mal educat el meu avi, saps? Com que la teva llegenda va creixent i has passat de ser una persona que volia, que li agradaria que la recordessin com una persona guai, mega chill, a ser una persona totalment dictatorial. Bueno, també ho soc a vegades, A vegades... intento contenir-me per no fer mala gent, perquè estem rodejats de penya, això, de puta penya, no? Llavors a vegades és difícil ser bona gent. A vegades és difícil no dir-li gilipolles a algú. Clar. I després, el problema també de la gent gilipolles és que quan tendeix a ser una persona, tendeix a ser gilipolles, i tu li dius, ei, t'estàs comportant com un gilipolles, l'altra persona tendeix a enfadar-se. Quan és zero conscient de que està sent gilipolles amb tu, llavors el dolent ets tu per haver-li dit per què em dius gilipolles, saps? Sí. Llavors entres en un bucle d'enfadades que puta penya, tio. La puta penya. Si et dic gilipolles... Bueno, clar, és que també és el mateix, no? Si et dic gilipolles és per alguna cosa, saps? I l'altre és com, pues no té sentit que em diguis, és que m'has fet això, i ara tu per què em dius això? No ho sé, potser estic posant coses personals en el puta penya, tio, però sí. És la màgia d'algú tan abstracte. També, no? Sí, què t'agradaria que canviés del món abans de que et morissis? M'agradaria que tothom fos més simpàtic. Vale. Amb tu o en general? En general. És l'equivalent a demanar la pau al món, això. Sí. En plan, si tots fossin macos, la veritat és que sí. Viuria bastant chill. No tindries epitafi després, ja. Però... Bueno, però precisament, en plan, m'he mort cagant-me en la puta, no? Però amb esperança de que tot vagi millor. Sí. Bueno, això és una mica la humanitat en general, no? No crec que hi hagi ningú que es mori. Sí, jo penso que no hi ha mala gent, hi ha gent que no sap gestionar les coses. Llavors, no crec que quan facin una guerra la gent sigui com, no, vaig a destruir el món, és com, no, jo això ho faré millor, saps? Això és una mica peacemaker, no? Crec que és com, estic disposat a la pau, no? A la pau, estic disposat a matar qui sigui per la pau. Llavors, em fa gràcia, o sigui, si tots fóssim... O sigui, fins on estàs disposat a arribar perquè tothom sigui més amable? Matem a la gent que no és amable? O sigui, és que ser bona persona o l'amabilitat és algo molt complicat, perquè tampoc pots obligar la gent, perquè després també estàs siguent... No, clar, la llibertat de cadascú, no? Totes aquestes mogudes. Però després tampoc canviem res, saps? Bueno, no ho sé, què estàs fent per canviar això? El que puc, intentar, el que et deia abans, intentar no cagar-me en la puta, saps? Sí. Portar-ho per dins.
Portar-ho per dins Portar-ho per dins. No És ser feliç? No sé, amargar-me. i de cop al final de la vida dir Puta penya. puta penya, tio. Sí. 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 Sí que és bastant, o sigui, l'únic camí a l'amabilitat i a la pau mundial És la és contenció. gestionar la contenció i menjar-t'ho tu tot i de cop poder-te cagar en la puta quan Clar. ets vell. Sí, igual no arribes a veure perquè t'ha donat un atac de cor abans, no? De tantes coses que De portes. tantes coses Creus que- com el Homer, que li sortien com els Clar, bultos. creus que això és veritat? Hi ha molta gent que diu en plan, no, això li ha passat perquè portava molt mal a dins i molt mal estar. Això a casa meva s'ha dit sempre molt. Sí, és que a casa meu també. En plan, si tens algun tipus de fusto, bueno, no de fusto, i de cop tens càncer, no? Però jo que sé, et passa alguna greu o tens una època d'estrès xunga i això et genera algun tipus de... Sí. Sí que és veritat que jo em poso malalt, o sigui, jo quan tinc èpoques de molt d'estrès, després em poso malalt i la meva mare sempre diu, això és perquè l'any passat em vaig trencar la tibia i el peroné caminant després d'una època de molt d'estrès i l'argument de la meva mare va ser això t'havia de passar perquè has estat anant molt a fondo. L'alternativa era assumir que t'havies torçat el peu caminant. Per ser normal. Clar, No, llavors, no ens enganyem, mama. O sigui, llavors, clar, està bé. sí, o sigui, sí, no ho sé, jo crec que és molt complicat ser bona persona i alguna cosa real, ja que no canviarem l'amabilitat al món, alguna cosa real que t'agradaria que canviés del món, que estigui a les teves mans abans de que et morissis? Clar, és que hi ha algú més concret que la pau al món, eh? Sí, jo què sé, plantar una flor, saps? Algú que et fes il·lusió que canviés i que tu pots, plan, no ho sé. Un bocat amb el meu nom. Un bocat amb el teu nom estaria guapo. Un Albert, quin seria? No pot estar inventat. Clar, no pot estar inventat. Joder, és difícil, ja t'ho diré. Encara no tinc ni 30, tio. Quan em mori haver fet un bocata... En un bar concret, O sigui, és haver-lo fet tu no. o que te'l facin? És el que passa en els bars, no? Que vas a un bar i posa'm un bocata de truita amb anxoves i què? I llom. I llom, exacte. Ja. I li diuen com... Clar, també és una... O sigui, ja podria ser el teu epitafi, un entrepà. En plan, venia tant al bar La Font i sempre demanava el mateix, que ara el llom amb formatge és un Albert. I ara Estaria guai. la gent el coneix i deia jo vull el que està menjant l'entrepà de truita amb anxoves. Però sense llom. Per tu no. Pues no, pues ja no és un Albert. Exacte. En fi. No, estaria bé un bocata, la veritat. Sí. Va una mica fora de tot el rotllo de la puta penya, però No, està bé. està bé, És assumible. és assumible. En fi, pues ja està. Tot i moltes que- gràcies. Bueno, digues. Ser simpàtic és assumible també, eh? Ser simpàtic per tu sí, però que tothom sigui simpàtic no. Bueno, joder, si tots fem una mica... Sí, clar, vull dir, vale, sí, soc derrotista. Clar. Però... A veure, si clar, el teu és veritat- epitafi és puta penya, tio, no em pots venir després amb... No, és que... Bueno, clar, però... Sí, tio. No? Una de cal i l'altra De arena. d'arena.